He votado que sí. Y soy andaluz de pura cepa. Criado aquí en Cataluña. Sí, sí, sí. Y yo pues he votado sí, sí, porque veo que es lo más conveniente para mi gusto y eso. Y espero que sea sí, sí. Vinga a votar sí, sí, clarament. Bueno, pues he votat que sí i que penso que és algo que tenim un dret tots els catalans en aquest cas i ho desitgem i que, bueno, que tira endavant pel que calgui. Estic super emocionada i és el que vull pels meus fills, pel meu país i per tothom. És el millor. Ja és hora de que toqui, de que puguem almenys, tirar el dret a votar, almenys. Després ja veurem el que passa, però jo he votat que sí. Perquè voleu estar independent fora d'Espanya. Creiem en la independència de Catalunya. Hem vingut perquè ens han convocat a votar. He votat sí, sí. I què em sembla en general el dia d'avui? Pues un dia molt normal i que hauria de ser normal fer-ho. Porque pienso que, o sea, que yo creo, me siento español y catalán. O sea, no creo que se separen y creo que sea un estado. Bàsicament per donar suport al foment del canvi, a l'autodeterminació i a tenir clars els nostres ideals en tema cultura també. Expressar la vostra o el meu voluntat a decidir és per el meu fill, que és un mig català i per la dignitat de la gent d'aquí. Bueno, porque desencantado del Estado español, de cómo estamos, a ver si siendo independientes y otros estados vamos mejor, simplemente eso. Un pas més cap a un procés d'independència de Catalunya que esperem aviat i que ara doncs, hem de demostrar la voluntat popular més que mai doncs, amb aquesta jornada d'avui històrica. Ja que això és una cita històrica i només hi ha de recordar-la i portar d'aquests perquè sàpiguen què és el que va passar tal dia, ara no ho entenen. I dintre d'uns anys sí que ho començaran a entendre. Si hi ha una bona participació, pot ser que et facin una mica més de cas, almenys internacionalment. No crec que és d'Espanya, però es veurà que la gent vol participar. D'avui? Esperem. Jo espero que sí. Jo espero que ens escoltin i espero que ens ajudin, també. És important. Ressò sí. Efecte, ja veurem. Jo crec que no hi ha cap mena de dubte que algun ressò tindrà, segur. I conseqüències, espero que moltes. M'agradaria que fos una participació plena, encara que sigui un no, tant si és un sí com un no, que la gent surti a votar, perquè realment s'ha de veure la participació del poble i la involucració de l'opinió catalana.